Aquest és un projecte que hem desenvolupat que es diu APS, del pati al món. Així va començar i com a títol, tot i que després ha anat canviant i ha derivat amb el projecte La Pau al Pati. Comencem el projecte treballant en el segon trimestre a l'aula de quart. I a l'aula de quart hi comencem a treballar des de com percebem els conflictes, com són els conflictes per nosaltres, com es viuen en el nostre entorn més proper, com identifiquem les necessitats, com identifiquem els sentiments que hi ha darrere d'aquestes necessitats i com podem anar construint acords i com podem anar a entendre'ns entre nosaltres i després els empoderem perquè siguin ells els que ajudin a nosaltres a poder-ho fer. I des d'un procés on ells elaboren el nom, elaboren la proposta, el color de la samarreta i tota una sèrie de coses, decidim que el servei que ells faran serà un servei a la pròpia comunitat educativa, treballant en un principi amb els nanos de P4 i P5, on els presentem la proposta, baixem a les aules de P4 i P5 i els expliquem què és el que anem a fer. I que a partir d'ara comptaran sempre amb dues personetes que estan per allà i que els podran donar suport en la gestió de conflictes. Transversalment a tot això treballem amb monitors, treballem amb el professorat per tal d'anar fent calar aquesta cultura en tota la comunitat educativa. Ens vam trobar que una persona no volia jugar amb l'altra perquè havia cridat molt fort i els hi molestava. Aleshores, el fet d'anar al pati dels petits i veure's que han estat tan ben rebuts i que els han estat esperant i que han volgut que els ajudessin, doncs d'alguna manera els ha fet sentir molt protagonistes de tot el tema aquest, no? També el fet que penso que alguna vegada es poden haver sentit identificats en alguna actitud que han tingut els petits. Per tant, es poden haver vist com un mirall, no? A la classe vam fer un joc que era posar el puny cap a damunt i llavors que un company a veure si podia aconseguir obrir el puny de l'altre. Al principi vam fer això a la força, intentant, i així a la força fins que l'altre el va obrir. I després ho vam repetir i... Pots obrir el puny, sisplau? Per què vols que l'obri? Les profes ens van ajudar i van dir que també hi havia el diàleg i llavors ho vam intentar i ens va sortir bé. Segur? Vale. Ja està. Ens ha anat molt bé per aprendre a que les coses hem de solucionar les coses amb el diàleg. La veritat és que penso que està sent una experiència fantàstica i la meva idea com a directora és poder incloure aquesta manera de treballar la resolució de conflictes dins el nostre projecte de convivència que estem elaborant a l'escola. Per tant, l'objectiu meu és que es vagi incorporant aquesta dinàmica
en el treball de les emocions i dels conflictes que es donen als diferents moments de l'escola, no? Des del pati, sobretot en el treball a les aules, també les estones de menjador, perquè realment penso que és una bona manera de treballar tot el tema dels conflictes. Doncs per mi la comunicació no violenta és una forma de relacionar-te en la qual expresses els teus sentiments d'una forma assertiva i expresses les necessitats que tens per cobrir aquests sentiments. Crec que és una forma on volem anar tots a comunicar-nos i a relacionar-nos a l'escola i, de fet, a la vida. Crec que un camí a seguir, de cara a demanar alguna cosa pel futur més proper, seria poder treballar més conjuntament amb mestres, tutors i monitores referents per trobar un camí conjunt i poder anar en la mateixa direcció. Penso que aquest projecte no és que hagin après els nens i nenes, sinó que estan aprenent, perquè aprendre és un camí que és llarg i estan en camí. Una cosa important que estan aprenent és que per resoldre conflictes s'ha d'escoltar, i s'ha d'escoltar amb actitud d'escolta, i que per escoltar l'altra part ha de callar. I ara l'altre és la manera que poden arribar a entendre els motius de l'altre i els sentiments de l'altre. Bomba, badana, maixuma, cau, xixota, barrota, castell, pau. 1, 2, 3, mai